Pol, Abel i Eduard. Bona nit. Bona nit, Bona nit. bona nit. Avui tenim ronda de defensa. Tenim en Pol Moles del SEM, l'Abel Riu del Catalunya Global i, per mi, primer cop, l'Eduard Ferrer, que és màster en Estudis Estratègics i de Seguretat Internacional per la UDG i màster en Història Militar per la USC. I comentador habitual en matèria militar. Aprofito aquesta presentació per felicitar a l'Abel i en Pol per l'acte que van fer el 30 de setembre, excepcional. Hi ha molts vídeos a internet on podeu veure la gent que va intervenir, que era d'una altíssima qualitat. Tal és així que fins i tot hi havia diputats britànics, cap de català. L'estructura seria similar al que vam fer a la ronda de renovables. En aquesta ocasió hi hauran dues preguntes per cap i tractaran els tres conflictes que hem observat aquest any: la guerra entre Rússia i Ucraïna, el conflicte entre Armènia i l'Azerbaidjan i, finalment, el de la guerra ara ja declarada entre Israel i la Franja de Gaza. Després de la pregunta, ronda de reaccions i afegitons i passem a la següent. Primera. Pol, ens trobem en un escenari ucraïnès amb una guerra clàssica, amb noms que ressonen a la Segona Guerra Mundial, amb tancs i trinxeres, però també amb elements nous adaptats als nostres dies. Hem vist drons marítims, drons aeris cada vegada més barats i massius. Hem vist l'exèrcit ucraïnès servint-se de material i voluntaris que no estan dintre de la logística oficial de l'estat ucraïnès. Hem vist la guerra pràcticament retransmesa per internet. Ha canviat la guerra per sempre. Anem a guerres sense grans infraestructures, sense grans portaavions i tancs, i cap a eixams de drons barallant-se entre ells i sense pràcticament veure un humà, o la tàctica i l'estratègia, doncs, secular està aquí per quedar-se. A veure, aquest aspecte crec que més enllà dels titulars i els elements positius que poden haver sortit i les sorpreses, el que estem veient és, en bona mesura, és l'adaptació de sistemes i tàctiques existents que ja havíem vist de la Guerra del Donbass del 2014 i 15 i que ara s'han consolidat. És a dir, no estem davant de canvis revolucionaris, sinó d'evolucions accelerades a causa de la dimensió i durada del conflicte. Per exemple, ara si teves el tema dels drons, els drons ja els vam veure en acció a la guerra del 2014-15. Potser no en tant nivell, però això ha estat. Especialment per la part russa. El que passa que ara, no és això per la dimensió i la producció massiva, ja sigui a nivell industrial o descentralitzada, amb tallers, amb impressores 3D, etc., doncs estem veient una implementació massiva dels drons. Alhora, això també un punt, això que deies de la proclama de la mort dels tancs i dels portaavions. Bé, portaavions no, perquè per la convenció de Montreux al Mar Negre no hi poden entrar. Però en el cas dels tancs, és molt habitual que de X conflictes, de fet ja va passar amb la guerra del Yom Kippur, amb l'entrada dels míssils d'anticarro, que ja es donava per mort el tanc. Però ves per on, si el deconstruïm, què és un tanc? És un vehicle que combina mobilitat, protecció i potència de foc. Vaja, en el combat terrestre es requereixen aquestes tres coses. Per tant, digue-li tant, digue-li com vulguis, això es seguirà necessitant. El problema, en aquest moment, el que jo crec que és el problema més gran, per tots els bandos, és mirar de solucionar l'impàs provocat per aquesta monitorització constant del camp de batalla, gràcies als drons. És pràcticament impossible moure sense ser detectat i caure sota el foc d'artilleria. Per dir-ho d'una altra manera, la seqüència tàctica típica, que és la de contacte, combat, trencament del contacte, això s'ha desdibuixat. No hi ha un moment clar en què pugui seqüenciar aquestes tres fases. I, clar, moure d'això en un camp de batalla en què constantment està sent monitoritzat és problemàtic. S'estan intentant pegats o solucions parcials, ja sigui tornar a defenses antiaèries a curt abast clàssiques, com siguin canons automàtics d'alta cadència de tir,
SAMs, míssils antiaeris a curt abast, però també s'està treballant molt el tema de les interferències electròniques. En aquest aspecte, veurem com acaba, però sembla que en bona mesura part dels petits èxits tàctics en creuar el Dnieper han vingut en bona mesura d'aquí, de la part d'interferències electròniques, per part de mantenir a ratlla en profunditat els drons i, per tant, la capacitat de direcció de tir d'artilleria russa. Però això agafem-ho de moment amb pinces. Vull dir, la part de seguretat operativa és important i la informació a la que tenim accés és limitada. Però cosa per aquí. Estaríem fent el paral·lelisme històric en un moment com el del 1916, en què tots dos bandos, a la Primera Guerra Mundial, en què tots els bandos veien que estan estancats, en el cas del front occidental, però encara no han trobat la manera de com trencar-ho. El 1917 i el 18 es anirien trobar les maneres, ja es fossin amb la integració del tanc, l'aparició del tanc el 1917, a la batalla de Cambrai, i després els alemanys amb les tàctiques d'infiltració i infanteria. I a partir d'aquí es va començar a haver-hi un front més dinàmic. Però és això, ara estem en aquest moment d'impàs. Ara, compta a l'hora de proclamar revolucions tecnològiques. Més aviat, és una evolució que s'ha vist accelerada per la dimensió i durada del conflicte. Però hi havia elements que ja hi eren. De fet, els drons llançant municions com ara, petits drons comercials, llançant municions com granades, etc. Això ho vam veure a la guerra de Síria, i, bueno, tant a la campanya de Mossul com la de Raqqa, Estat Islàmic en va fer un ús intensiu d'això. També actors no estatals o quasi estatals ho han fet servir. I bé, així estem en aquest punt d'impàs. Molt bé. Alguna reacció? Jo reblaria una mica el clau del que ha indicat el Pol. És a dir, estem crec que Ucraïna ens mostra el que és una evolució en el com es fa la guerra, no una autèntica revolució, perquè tots els elements que estem veient en acció a Ucraïna són elements que ja existien abans. És l'escala del conflicte, l'escala en què s'estan utilitzant aquests elements, com voler dir el Pol, el que crida l'atenció, no? I l'exemple més clar és el dron. El dron és un instrument que, si bé per una banda, i després ja quan comentem altres aspectes, ja veurem que ha tingut un impacte decisiu, completament decisiu en altres conflictes, la pura escala del conflicte ucraïnès fa que sigui un element més, no? És un element més que és molt rellevant, és a dir, és molt rellevant en el sentit que permet una observació permanent del camp de batalla durant 24 hores, 7 dies a la setmana, permet una sensorització constant d'aquest camp de batalla, ho permet en un front que fa uns 1.200 quilòmetres de llarg, i això, però el dron, sobretot, és un multiplicador de força, en el sentit que el que està fent és permetent que sistemes que ja coneixíem i sistemes que ja sistemes clàssics, com per exemple, vegin molt augmentar les seves capacitats. I em refereixo, per exemple, a l'artilleria. El rol principal dels drons és observar el camp de batalla per permetre que l'artilleria entri en joc. És la gran... Això gran... És, quan el Pol parla fa aquesta comparació amb la Primera Guerra Mundial, crec que és molt encertada, perquè el que estem veient a Ucraïna és una competició de salves, al primer cop. Com el volum de foc que un bàndol desencadena sobre l'altre és el que acaba marcant la tendència dels combats i explica en gran mesura l'estancament del front, no? És una evolució que estem veient, és un pas més cap al que s'ha definit com la guerra multidomini, no? Però és això, és un pas. No hem agafat, no hi ha un canvi radical, no hi ha un trencament. El dron ha transformat i ha accelerat algunes tendències que ja existien i ha permès que algunes capacitats d'alguns sistemes d'armes, com insisteixo, l'artilleria, doncs, augmentin, però no hi ha un canvi radical en el sentit que algun sistema d'armes hagi quedat, per exemple, obsolet, no? Un exemple, per exemple, molt, molt proper, no? S'ha parlat molt de la fi del tanc. La fi del tanc, degut a l'existència d'armes
d'armes antitanc guiades que a 8 quilòmetres ja poden impactar sobre un vehicle en marxa, no? Això, és, evidentment, fa que la defensa sigui més forta. Però tant, una de les reaccions, un dels processos adaptatius, que aquí potser es queda una mica lluny, perquè no sé, però un dels processos adaptatius que han fet els russos és precisament com han integrat el tanc d'una manera nova en el camp de batalla, i encara que molta gent a la xarxa s'ha rigut, no?, de com han tret dels dipòsits antics carros de combat com el T-55 o com el T-64, aquests vehicles han substituït a vehicles de combat d'infanteria, amb la qual cosa els russos el que estan fent és augmentar el seu poder de foc, perquè aquests tancs no estan operant en operacions de maniobra i ruptura, com les que indicava el Pol, sinó que s'estan afegint com a mètodes de suport de foc directe, no? El que estem veient llavors és com aquests sistemes que hi ha, en alguns casos el que podríem dir sistemes legacy, no? És a dir, sistemes molt antiquats, estan tornant a tenir una nova vida degut a que aquest camp de batalla sensoritzat dona noves oportunitats, no? És el cas de, doncs, també dels Gepard i dels sistemes de defensa de punt de la Guerra Freda, que havien quedat desfasats davant de la preeminència del míssil i del míssil balístic o del míssil de creuer, i cada cop tornen a ser útils perquè han de fer front a una altra amenaça diferent, que és un dron. Un dron que va a una velocitat molt lenta, llavors de cop tu necessites un sistema de defensa de punt en el qual, doncs, bueno, el sistema que arriba a aquest dron sigui més barat que el dron que arribes. Perquè si has de llançar un míssil, has de gastar un míssil de, no sé, un míssil que costa uns 150.000 dòlars per arribar a un dron que en costa 18.000, doncs estàs fent un... Estàs entrant en un procés de desgast que no t'interessa, no? En aquest sentit, és el que estem veient, un mix de lo vell i del nou, però una escala que ens ha sorprès a tots, clar, perquè el conflicte ha agafat unes proporcions que no podíem preveure al principi, no? Molt bé, a veure alguna reacció? Sí, una mica per complimentar, perquè jo realment el que faig aquí és gaudir dels comentaris o les explicacions expertes del punt de vista més probablement dit de militar i defensa, tant del Pol com de l'Edu, però una mica per complimentar i agafant el fil d'un element que jo crec que és fonamental, que ha esmentat el Pol, sobre la qüestió de la producció de drons en 3D a gran escala, no? Hi ha, en el cas d'Ucraïna, hi ha moltíssimes iniciatives privades, a molt petita escala, moltes vegades, una mica de guerra self-made, no? Aquí qui ajuda com pot, i inclús això, a vegades amb molts pocs recursos, la inventiva i la iniciativa moltes vegades està suplint necessitats que des de l'Estat o des de les autoritats públiques no es pot fer front per manca de recursos, no? I això és interessant i és molt rellevant per entendre també fins a quin punt la mobilització popular ha estat un factor fonamental fins ara en el que ha estat l'èxit o els èxits parcials que ha tingut el que han tingut les forces ucraïneses, i fins a quin punt també ajuden a explicar per què Ucraïna encara existeix avui en dia, no? I en això és fonamental tenir en compte que en aquesta guerra, per la part russa, bàsicament qui està lluitant és l'Estat. Per la part ucraïnesa està lluitant l'Estat i està lluitant la gran majoria de la població amb un nivell de mobilització molt important. No sé, també, des del punt de vista, per exemple, d'iniciatives de Verkami, no?, que s'estan donant, o moltes vegades de producció d'elements no exclusivament relacionats amb el que és armament o amb el que és munició o amb el que és simplement roba o inclús xarxes necessàries pel camuflatge o el que sigui, no? Hi ha infinituds, hi ha milers, desenes de milers d'iniciatives a petita escala que estan contribuint a uns esforços defensius i a vegades també ofensius que són fonamentals. Llavors, clar, això també ens porta a la qüestió de la importància de la moral elevada, que ajuda i que contribueix a aquesta mobilització i a aquesta capacitat de desplegar força també per part de la ciutadania organitzada en col·laboració, en molt estreta col·laboració amb les seves autoritats, tant polítiques com militars. La moral és un factor fonamental, però la moral no hi és, no està garantitzada, perquè ens entenguem, i està molt relacionada i molt vinculada
a les perspectives de futur. I els ucraïnesos han comptat, un dels factors que explica justament, com esmentava, els seus èxits inicials, inclús la capacitat de resistència els primers dies i setmanes, és aquesta moral elevadíssima, no? Per aquesta fe en la victòria, per aquesta fe en la seva pròpia capacitat de resistir. Clar, això pot canviar. Això pot canviar i aquí hi ha una qüestió fonamental, que és el factor temps, no? I és una mica l'aposta que està fent Rússia, l'aposta que fa Putin, intentar la moral dels ucranesos i també per anar minant a la tercera pota, a part de l'estat, a part de la societat, que explica per què Ucraïna ha sigut capaç de defensar-se com ho ha fet fins ara, que és el suport occidental. I aquí hi ha una sèrie de condicionants de política interna als països europeus, als Estats Units i al Canadà, que són molt importants a tenir en compte, i que fins ara les opinions públiques havien estat favorables a mantenir uns suports constants i elevats, uns nivells de suport, uns fluxos de suport en finançament com militar importants, per mantenir els esforços defensius i ofensius ucraïnesos, començant pels propis Estats Units. Llavors, en aquest sentit, i també segurament relacionant-ho amb alguna de les preguntes o alguna de les qüestions que es plantejaran després, la situació que hi ha ara mateix a l'Orient Mitjà no és una bona notícia per Ucraïna, perquè el que fa és justament desviar atenció, desviar esforços i també modifica els incentius de les opinions públiques europees, sí, i dels Estats Units. A més, em sembla que el president Zelensky deia que Rússia volia obrir un altre front als Balcans, o almenys ho deia, no? per aquesta mateixa idea de desviar l'atenció. No? Passem a la següent pregunta, si us va bé. Eduard, quines són les realitats de la guerra d'Ucraïna en la vessant militar? Estem veient Rússia destruir ciutats senceres, fer servir carn de canó com sempre fa. Estem veient unes forces armades d'Ucraïna que han tingut grans èxits reconquerint terreny, però que sembla que cada cop costa més. Quina és la teva prognosi i de què depèn que la balança es decanti cap a un cantó o cap a l'altre? La veritat és que en els últims... I agafo una mica el fil del que comentava ara l'Abel, eh? Els grans eixos estratègics no han experimentat un canvi, diguéssim, en l'últim any de guerra, diguéssim, no? Ja com en la meva, opinió, hi havia com sis eixos que són els que podien acabar de un canvi o una alteració d'aquests, era el que podia provocar un canvi substantiu en la situació militar, que després intento resumir-la. El primer, el grau de suport militar que poden rebre els dos contendents. La segona, la situació en l'àrea d'operacions, segons l'efectivitat de les forces que s'estan enfrontant. Un tercer, un possible canvi polític a Rússia que condicionés la voluntat o no de continuar aquesta guerra, el qual era la possibilitat d'una escala horitzontal del conflicte, és a dir, que el conflicte s'extengués. Això implicava, quan es va fer aquest escenari, aquest dibuix d'escenaris, una intervenció directa d'altres països en el conflicte, llavors aquí estem parlant d'una escala horitzontal, la possibilitat d'una escala vertical, que és sempre l'amenaça nuclear russa, i per últim la situació política ucraïna, és a dir, la voluntat de mantenir aquests objectius de màxims que tant el govern ucraïnès com la seva pròpia població mantenen, no? Que és el recuperar tots els territoris que han perdut des del 2014, que primer inclosa, no? Cap d'aquests eixos ha experimentat un canvi substancial. Mentre que en l'aspecte militar, la meva sensació és que cap dels dos bandos té la capacitat per si sol de derrotar l'altre en les condicions actuals. Ja fa temps ho vam comentar amb el Pol, que
aquesta guerra, i fa un any, dèiem, aquesta guerra va cap a un escenari més probable en l'estancament. Estem en aquest estancament. Bé, estem en aquest estancament, aquests dies ja està, ja plou, ja la Rasputitsa, és a dir, l'estació del fang ja de la tardor ja ha arribat, amb la qual cosa el moviment de vehicles i de tropes sobre el camp queda completament aturat, no hi ha possibilitat de maniobra, amb la qual cosa l'estació en la qual es podien realitzar operacions ha acabat. Ara podem afirmar que l'ofensiva, la contraofensiva ucraïnesa no ha assolit els objectius. L'ofensiva d'estiu, la primavera d'estiu que es va llançar al juny, no ha assolit els objectius que se li atribuïen. Aquí, després hi ha variables que, per saber fins a... que és dubtós fins a saber fins a quin punt era militarment sensat i fins a quin punt l'estat militar ucraïnès estava assumint aquests objectius com a realistes. I hi ha hagut una qüestió política que sovint has de fer coses perquè els teus aliats et segueixin ajudant, et segueixin subministrar el material que necessites, no? Però la qüestió és que, des del punt de vista de l'ajuda, tota l'ajuda occidental, inclús la que es va produir just abans de la invasió russa, el febrer del 2022, sempre ha sigut una ajuda que, des del punt de vista militar, ha sigut més una respiració assistida. És a dir, no s'ha donat l'ajuda necessària en el volum necessari i en el moment adequat perquè Ucraïna tingués les opcions reals, les capacitats reals d'intentar assolir una victòria al camp de batalla. L'ajuda ha arribat de forma parcial, ha arribat en quantitats que no eren adequades, sobretot si no em refereixo als vehicles cuirassats, per exemple, i quan ha arribat també les temps, o sigui, els míssils o els HIMARS o sistemes aquest estic com l'atac IMS o com els CALP, que són capacitats que Ucraïna ha anat afegint al seu diguéssim, menú d'opcions, però ho ha fet de forma parcial conforme arribaven i això depenia de la voluntat dels seus aliats. Voluntat que és política, i l'Abel ja ens indicava ara. Això comença a trontollar. Per què? Perquè la guerra és llarga. La guerra s'allarga. I el volum de l'ajuda que Ucraïna necessita per fer front a la amenaça existencial que implica la invasió russa és un volum d'ajuda que a ras i curt els països de l'OTAN no estan en condicions d'oferir. Estem parlant de que en un front de 1.200 quilòmetres, doncs, Rússia es calcula que ha implicat uns 1.800 tancs. Tot el parc de tancs espanyols són 200 i escaig. Però és que tot el parc de tancs disponibles per un país com França són uns 250 aproximadament també. Però és que el Regne Unit en té uns 250 més i n'ha enviat 14. Es fa molt difícil pensar que si no és que els americans buiden els seus garatges, per dir-ho d'alguna manera, Ucraïna tingui la capacitat de realment derrotar militarment a Rússia. Aquí està, en la meva opinió, el nus estratègic de la guerra. Si no, ens anem, a la meva opinió és que anem a un conflicte llarg, que és el que està buscant, Rússia. Rússia l'està allargant, utilitzant tàctiques que ens poden semblar brutals i ens poden semblar molt... diria, com que... molt il·lògiques, però en el fons tenen el seu sentit. Tenen el seu sentit des del punt de vista de l'eficàcia militar, per brutals que siguin. I se n'estan sortint, més o menys. Han aconseguit surfejar l'onada de l'ofensiva d'estiu ucraïnesa, no? El 2024 hi ha eleccions als Estats Units. Aquí hi ha un suport. Si el suport americà a trontolla, anem cap a un escenari complicat, molt complicat, i d'un conflicte llarg, enquistat i que no... A mi se'm fa una mica difícil veure per on pot sortir, no? Com es pot solucionar. Molt bé, alguna reacció? I bé, només un afegit en aquest aspecte, quan l'he documentat tot la problemàtica de que Occident pugui provar a Ucraïna, és això des de la fi de la Guerra Freda s'ha desballetat la capacitat productiva per un conflicte convencional industrial
I ara ens trobem amb això, en què no es produïa amb el ritme de municions que es consumeixen en un conflicte convencional. És a dir, el que estem veient, aquests milers i milers de projectils d'artilleria llançats a diari, no és res estrany que no es calculés en un escenari de conflicte de Tercera Guerra Mundial a l'Europa Central. Tanmateix, això es va oblidar. Ara ens trobem que, per exemple, als Estats Units es calcula que per en aquest any fiscal estaran els 40.000 projectils d'artilleria dels 155 mil·límetres. 40.000 projectils d'artilleria al mes, l'any vinent ja passaran els 60.000 i d'aquí 2 anys potser arriben els 80.000. Però vaja, això que potser queda una mica just i, a més, tinguem present també que als Estats Units també ha de mantenir els seus estocs plens. No n'hi ha prou amb enviar munició a Ucraïna. I en el cas europeu, per exemple, els de la casa Rheinmetall d'Alemanya, en aquest any ha arribat anual una producció d'uns 400.000 projectils i l'any que ve arribarà uns 600.000. Però són xifres importants, però pensem que l'estoc del Bundeswehr és 8. És a dir, no n'han de proveir només per Ucraïna. Si voleu, us puc donar les dades del càlcul. Ho dic per il·lustrar una mica el que diu el Pol, es calcula que el 2022, des del febrer, des de la invasió del 2022, Rússia va disparar uns 12 milions de projectils entre la invasió del 2022 i el 2023. Això vol dir que estaven disparant entre 20.000 i 60.000 projectils cada dia. Aquestes són les xifres, és a dir, el 2023 es calcula que Rússia, que la seva capacitat, perquè ha anat buidant estocs i tal, ha baixat, està encara dispararà uns 7 milions de projectils. L'escala de la producció que indica el Pol, dius, bueno, i Rússia és un país que està produint, té una capacitat de producció de 2,5 milions de projectils a l'any. Ells tenen problemes, però bueno, la capacitat de la indústria dels països de l'OTAN per intentar arribar a aquests nivells de consum estan fora de l'abast. Parlàvem abans dels drons. Ucraïna està perdent uns 10.000 drons cada mes, degut a, sobretot a mesures de guerra electrònica, amb la qual russos són eficaços. Més de 300 drons cada mes, a diari es perden sobre el front d'Ucraïna. Això s'ha de reposar. Així és el que en Pol bàsicament deia, és que no, els països occidentals no tenien el muscle suficient per mantenir la seguretat a Europa. El que no disposen és de la capacitat ara per subministrar a Ucraïna, en la meva opinió, en el volum i el ritme que Ucraïna necessita per fer front a un exèrcit que té aquesta capacitat que pot disparar aquest volum de foc. Molt bé, Pol, anaves dient? No, era això. Clarament, sí. Molt bé, Abel, alguna reacció? Aquí hi ha una qüestió fonamental, que és com vincular la capacitat industrial militar amb la mobilització de recursos, que és una mica el que està fent Rússia sense declarar obertament, però estan entrant en una situació en alguns àmbits d'economia de guerra. Des del punt de vista de com estan prioritzant cada cop més la seva capacitat de producció industrial en el que fa als outputs d'ús militar. Hi ha de les principals fàbriques de producció de tancs i artilleria estan des de fa uns mesos ja interrompent el que és la producció, perquè són línies que també s'utilitzen per exemple per fabricar vehicles o per fabricar vagons, per exemple. Doncs estan tallant tota la línia de producció en moltes fàbriques que no sigui o substituint-la per producció de tancs, d'altres tipus de vehicles blindats i d'artilleria. Tenint en compte que el conglomerat industrial militar rus és el principal
el que té més capacitat al planeta, justament amb els Estats Units, estem parlant d'una capacitat total molt important. Clar, davant d'això, Ucraïna sola, evidentment, no pot competir. Necessitaria que una part de la producció industrial militar dels països europeus i dels Estats Units es posés en un mode similar, i això no passarà per una qüestió de prioritats polítiques. Mal que pesi i mal que li pesin els ucraïnesos, la integritat territorial d'Ucraïna és una qüestió fonamental i el respecte pel dret internacional és una qüestió fonamental, però no tan important pels països europeus i pels Estats Units com per prendre decisions en matèria d'economia política que els hi poden resultar molt contraproduents a nivell de les expectatives electorals. I abans l'Edu ha mencionat el factor de les eleccions presidencials dels Estats Units el 2024. La majoria dels candidats, dels precandidats republicans, ja han declarat la seva oposició a seguir proveint Ucraïna d'armament, començant per Ron DeSantis i el mateix Donald Trump, que són els dos que tenen més possibilitats. Si mirem les enquestes, una victòria republicana, sigui amb Trump de candidats i finalment se li permet presentar-se o amb el mateix DeSantis, són les enquestes ara mateix són bastant desfavorables per les expectatives de Biden. És a dir, no és gens... és bastant probable un escenari en el que el proper president dels Estats Units sigui un republicà. Clar, això implicaria no només una afectació en el que és la provisió d'armament cap a Ucraïna per part dels Estats Units i amb un efecte contagi per part d'alguns, que no tots els seus aliats de l'OTAN, perquè aquí alguns, bona part dels països d'Europa Central i dels Bàltics i alguns dels nòrdics doncs, ho tenen també com a prioritat pel que fa a la seva pròpia seguretat nacional. Consideren que aquesta guerra parcial és una qüestió que els interessa també pel que fa als seus interessos nacionals més fonamentals. Però una interrupció d'aquest suport militar, evidentment, per part dels Estats Units aniria acompanyat de més pressió cap a Ucraïna, cap a les autoritats ucraïneses perquè cedissin en unes negociacions. És a dir, perquè acceptessin una renúncia als territoris que no controlen. I estem parlant d'un 18-19% del territori de les fronteres internacionalment reconegudes d'Ucraïna de 1991, segons la independència de 1991. Clar, això des de Washington és fàcil dir-ho a Kiev, però a part de que és un problema gros perquè pel precedent que suposa, internament la immensa majoria de població ucraïnesa no ho acceptaria, això. Una vegada i una altra, les enquestes que van sortint per part de diferents centres d'estudis d'opinió públics i privats a Ucraïna, diuen que entre el 75 i el 85% de la població ucraïnesa es nega en rotund a cedir un sol metre quadrat de terreny, de territori, a canvi de pau. Llavors, estem parlant d'un escenari, si hi hagués aquestes pressions polítiques a Kiev per part d'aliats occidentals, sobretot dels Estats Units, si hi hagués aquesta reducció de l'armament, de la provisió d'armament, hi hauria dos escenaris. O bé Ucraïna intenta continuar la guerra pels seus propis mitjans, potser amb el suport de Polònia, potser amb el suport dels Bàltics i algun dels països nòrdics, o bé accepta unes condicions draconianes en contra de l'opinió i de la voluntat de la majoria, de la gran majoria de la seva població. Tenint en compte també que Zelensky té enemics polítics molt, interns molt importants i que això, a part d'una qüestió sociològica, també implicaria l'oposició de bona part de les faccions armades més radicalitzades que hi ha tant a la Guàrdia Nacional com a les forces de defensa ucraïnesa. Bé, ho deixo aquí per no extendre'm més, però vaja, estic d'acord i comparteixo en certa mesura aquest pessimisme que mostrava l'Edu. Aquesta contraofensiva o aquest intent de contraofensiva ucraïnesa dels últims 5 mesos ha estat el mateix Valeri Zaluzhny, tal com va explicar fa poques setmanes a un article al The Economist. I, entre línies, ell donava a entendre que les seves expectatives eren arribar fins a Crimea i que en el camí, al cap que deia el mes de juliol, a principis d'agost, van modificar les expectatives perquè van entendre que s'estaven equivocant pel que fa a l'estratègia, en tant que el tipus de guerra que estaven lluitant no era la guerra que realment tenien en el seu propi país, no? I van modificar l'estratègia d'una guerra de maniobra o d'unes operacions més de maniobra a una guerra de posicions, no? Clar, insisteixo, la qüestió d'aquesta dependència
militar és fonamental i ara mateix els indicis i les, bueno, els pronòstics que es poden arribar a fer apunten a que aquesta no serà per sempre, sinó que més aviat al contrari, no? Segurament el proper any, dos anys, com a màxim, veurem un decreixement, veurem una reducció que pot anar justament acompanyant les pressions polítiques envers les autoritats ucraïneses, envers Zelensky, justament perquè cedeixi concessions, ja sigui en l'àmbit territorial o en l'àmbit de la seguretat, cap a Rússia. Molt bé, Abel, ens quedem amb tu. Una de les coses que va sobtar a tothom, i sobretot als russos, és, geopolíticament, la resposta d'Occident a la invasió russa, especialment tenint en compte la prèvia, quan Rússia es va annexionar Crimea. Hem vist governs i empreses sortir de Rússia per l'opinió pública molt ferma a Occident, tot i la narrativa propagandística russa, que també hem vist. Fins i tot Rússia ha recuperat el factor monetari de l'or, pagant coses amb avions carregats de lingots en ocasions. Tal és la pressió i bloqueig. Quina és geopolíticament la situació real d'aïllament o no rus i possible pèrdua d'influència regional? Pensant en Armènia, per exemple. Bé, la pèrdua d'influència és real, i sense anar més lluny, el que ha succeït a l'Alcarabaj els últims dos mesos i mig així ho demostra. Vull dir, l'Azerbaijan segurament no hagués tingut l'osadia de portar a terme una operació d'aquestes característiques si no hagués estat perquè, bueno, s'ha produït un buit de seguretat a la regió, també afavorit per un declivi de la capacitat de Rússia d'exercir poder a la zona, igual que passa a l'Àsia Central o en relació amb Moldàvia, per exemple. Però també és veritat que Rússia s'està adaptant bastant ràpidament a aquest nou escenari, incrementant els seus nivells de cinisme, no? I aquí aquest cinisme sembla que és bastant contagiós pel que fa als diferents actors, tant al Caucas Sud com a l'Àsia Central, sense anar aquí. Qui més qui menys, tothom està fent negoci amb aquesta guerra. I es parla molt del declivi, per exemple, de, bueno, o de l'aïllament o de la pèrdua d'influència, que sí que hi és, i s'està veient, però als centrals, sense anar més lluny, com Turquia està jugant un paper cada cop més assertiu a la regió, en àmbits multilaterals, com l'Associació d'Estats Túrquics, però també en l'àmbit bilateral, signant acords de seguretat o de provisió d'armament amb alguns dels països de la zona, cosa que fa pocs anys hauria estat impossible d'imaginar això, no? Però en el cas del Caucas Sud i concretament de l'Azerbaijan, aquí el que està fent Rússia una miqueta és adaptar-se també o intentar adaptar-se a les noves circumstàncies i d'alguna manera intentar no posar-se a la contra ni a l'Azerbaijan ni a Turquia, no? Que són rivals però també socis fonamentals. Llavors, en aquest cas i en d'altres, el que estem veient és una evolució del tipus de relacions que es donen en aquestes regions, en què, pel que fa a Rússia, per exemple, pot mantenir relacions de rivalitat o de confrontació en alguns casos, i a la vegada tenir mà estesa i tenir àmbits de col·laboració i de cooperació, i que això no sigui incompatible, no? Per això dic també la qüestió aquesta del cinisme, doncs és una característica, bueno, que també descriu una mica aquesta etapa que estem vivint a la regió des de fa un parell d'anys. Sense anar més lluny, al cas de la pròpia Armènia, clar, a nivell discursiu s'estan produint una sèrie de declaracions que apunten a una reorientació geoestratègica d'Armènia cap a Occident, no? Per exemple, prenent distància no només en relació a la pròpia Rússia, sinó també en relació a l'Organització del Tractat de Seguretat Col·lectiva. El mateix primer ministre armeni Pashinyan declarant públicament que desitjaria que no hi hagués, bueno, que la base militar russa a Gumri deixés d'existir, o sigui, deixés de ser-hi, bàsicament. Però, mentre això passa,
la dependència econòmica d'Armènia en relació a Rússia ha crescut aquests dos anys de forma absolutament exponencial. També degut al paper que Armènia està jugant com un dels països a través dels quals es fa bypass a les sancions russes. I és un dels països de trànsit que utilitza Rússia per evitar les sancions pel que fa sobretot a productes tecnològics fabricats a Occident. I sense anar més lluny, el PIB d'Armènia es va disparar el 2022 i va créixer un 12%. Vull dir, clar, sense... qüestió a part és la dependència estructural en l'àmbit energètic, del gas, la presència de clans conglomerats o el control de capital rus que hi ha de sectors econòmics estratègics a Armènia, però una mica la idea vindria a ser aquesta, la que vull transmetre, dir, val, és veritat que hi ha aquesta davallada i aquesta pèrdua d'influència russa a la regió i l'entrada amb força de nous actors, no només de la Unió Europea i, evidentment, dels Estats Units, sinó també de Turquia i de la Xina, però qui més qui menys intenta aprofitar aquesta situació per, a través d'una aposta cada cop més multivectorial, intentar treure'n benefici, no només polític, sinó també econòmic. I un altre cas, sense anar més lluny, és el de Geòrgia, que està fent una mica tres quarts del mateix que està fent Armènia. O sigui, d'una banda, avança la seva integració cap a la Unió Europea, tot i que el govern actual és més pro-europeu, sobretot des del punt de vista discursiu, però hi ha una vinculació estructural econòmic amb Rússia que va més, i justament Geòrgia ha estat un altre dels països que s'ha beneficiat, com gairebé ningú, pel fet de jugar aquest paper també de bypass, de territori, de trànsit, d'exportacions dels països occidentals cap a Rússia, sense que constin com a tal, sinó que són exportacions que van cap a Geòrgia i després consten com a exportacions georgianes cap a Rússia, i això també ha tingut un benefici, crec que en el cas de Geòrgia és un 10-11% d'increment del PIB el 2022. Molt bé, alguna reacció? Jo incidiria en la línia que comentava l'Abel, molt a destacar que aquesta zona, l'Àsia Central, és un exemple perfecte del que venim a definir com a multipolaritat, no? L'absència de... No l'absència, bueno, hi ha grans potències, evidentment, però la proliferació de potències, diguéssim, de nivell mitjà, que d'un moment a l'altre doncs, prenen aquestes actituds tan assertives i intenten, llavors, a través d'aquest cinisme, d'aquest realisme, de mitjans militars que en termes de capital polític fan molt més barat el recurs o la força. A mi em dóna la sensació que això ha accelerat el ritme de la competició geopolítica en algunes zones, no? I la Lliuret Mitjà i Asa Central és un en aquesta realitat crec que es veu de manera més... l'estem vivint de manera més evident. I aquí destacaria, per exemple, o sigui, per mi em sembla paradigmàtic el cas que comentava l'Abel de Turquia, no? Un país que és una potència econòmicament mitjana, un PIB per capita inferior al d'Espanya, perquè té unes forces armades completament sobredimensionades, una indústria de defensa nacional que ha encertat el camí al qual avançava a través del desenvolupament de drons, sobretot especialment el que li ha permès, per un costat, dotar-se d'una capacitat de projecció de força en alguns escenaris, sobretot als antics espais otomans, que és on està intervenint, és l'Azerbaijan, però ha sigut Síria, ha intervingut a Líbia també, mentre alhora doncs, ha seguit intervenint doncs, a l'Iraq ja contra els enclavaments kurds. I alhora, aquesta indústria de defensa li ha permès ser molt assertiva també des del punt de vista diplomàtic però, i així jugant
jugant amb totes les cartes de la baralla, no? Això es parla una mica de la diplomàcia del Bayraktar, de com venen a través de la seva de la venda de la venda d'armament d'última generació sofisticat produït a casa, com és una mica, doncs, això, no? Un actor que està present en tots els... o sigui, que està intervenint i està intentant modelar aquest entorn geopolític una mica segons els seus interessos, no? A mi em sembla que és un exemple paradigmàtic del que estava explicant l'Abel ara. Sí, jo estic molt d'acord amb això que comenta l'Edu. És un cas molt paradigmàtic, que ha sabut maximitzar unes capacitats a priori inferiors, apostant molt fort per la seva indústria militar, per les importacions, i per ser també molt selectiva a l'hora d'escollir els escenaris en els que intervenia amb una certa hiperactivitat militar al seu entorn, justament a l'entorn exotomà, però també una hiperactivitat en l'àmbit diplomàtic que es veu molt més allà, també inclús a l'Àsia Central, però també a la pròpia Àfrica. Diria que està ara mateix entre... Bueno, és el país, de fet, que més legacions diplomàtiques ha obert els últims 5-6 anys, Turquia, i en té una barbaritat en comparació o a escala del que vindria a ser el seu PIB, no? Però aquí, clar, aquí hi ha una qüestió fonamental que també és la posició geogràfica absolutament privilegiada que té Turquia, no? I això li dona un poder d'entrada i una fortalesa geopolítica que en certa mesura també, a menor escala, també és un procés que li està passant també a l'Azerbaiyán, no? Moltes vegades parla de la qüestió, evidentment, de la importància del gas i el petroli, de les exportacions de l'Azerbaiyán cap als països europeus o cap a Israel o de les seves reserves, però inclús des del punt de vista de la seva ubicació geogràfica, quanta més confrontació hi ha entre la resta dels actors o entre almenys una part dels actors de l'entorn, sobretot a través d'Ucraïna, a través de la guerra ucraïna entre Rússia i els països occidentals, i tenint en compte també la relació d'hostilitat que existeix entre Occident i l'Iran, en aquell entorn, el que és la plataforma euroasiàtica, el rol o els actius de l'Azerbaiyán i de Turquia pugen. Cotitzen a l'alça. Cotitzen a l'alça, totalment. I si s'agafa un mapa del continent euroasiàtic, perquè ens entenguem, a l'alçada del Caucas Sud, si es talla una línia recta, vertical, que travessa el Caucas Sud, al nord només hi ha Rússia i al sud només hi ha l'Iran. És a dir, que hi ha un punt d'Euràsia pel qual, si un vol saltar o fer bypass a Rússia i a l'Iran, l'única alternativa que té és l'Azerbaiyán. I això és també és molt important per entendre també, malauradament, segons quins càlculs es fan des d'Occident, sobretot en aquest cas, per un altre respecte, des de la Unió Europea, en litigis com el de l'Al-Karabaj, o davant de neteges ètniques com precisament la dels armenis de l'Al-Karabaj, no? Que ja són posicions cíniques o de dobles estàndards desacomplexades que poden sorprendre, i estaria bé també que no ens deixi de sorprendre, perquè si no arriba un punt de deshumanització que ja podem plegar, però a part de la qüestió del gas i el petroli, aquest és un factor explicatiu molt important a tenir en compte des del punt de vista del que són els incentius o la racionalitat de certes decisions. Ara mateix, tenint en compte la situació a Ucraïna, les coses com són, ens agradi o no, la Unió Europea no es pot permetre generar-se més enemics en el seu veïnatge. Molt bé, veiem un enduriment del món, que a Rússia, per exemple, doncs, s'estan fent molts sacrificis amb economia de guerra, i Turquia, doncs, també fent grans sacrificis, inclús diplomàtics, amb una gran, altíssima inflació, per tant, amb el sofriment de la seva població. Passem a la propera pregunta. Pol, la marina russa és funcional? Estem parlant d'una marina partida en tres escenaris, o quatre, si es vol, sense possibilitat de rellevar-se mútuament de manera pràctica. Sembla que va haver-hi una guerra en què van donar tota la volta per arribar al Japó, però va, a nivell pràctic és difícil. Amb un Bàltic que ja és directament un llac de l'OTAN amb Suècia i Finlàndia, i que allà on ha estat implicada en el conflicte ha perdut la seva nau capitana, i depèn d'un país com Turquia, amb qui té diferències importants a vegades,
i que cada cop és més capaç i antagonista també a vegades. Quin tipus de projecció de força té avui en dia aquesta marina russa i quin sentit té en una Rússia doncs, que cada cop és més aïllada i més mirant cap a dins, no? Bé, anem per fases. Comencem primer per el conflicte i la guerra naval al Mar Negre i després ampliem el focus. La marina russa ha estat funcional i ha tingut un paper notable durant els primers 9 mesos de la guerra en dos aspectes. El primer, el de l'atac en profunditat contra la infraestructura ucraïnesa, també de cara com civil, i de l'altre, el de l'eliminat ofensiu, és a dir, col·locar mines just davant dels ports i aproximacions a ports ucraïnesos. I això ho ha pogut fer en bona mesura perquè la major part dels seus combatents de superfície, és a dir, de corbeta en amunt, tenien capacitat per llançar míssils de creuer amb cel·les de llançament vertical. Principalment el míssil que fan servir del Caliber, que ha estat dispersat, o per dir això, més ben dit, la major part de combatents de superfície, des dels més grans als més petits, excepte les patrulleres de costa, tenien capacitat per llançar aquest tipus de míssils de creuer, també els submarins. I durant aquests primers 9 mesos de guerra hem vist una activitat intensa de llançament de míssils. Alhora, una cosa que no s'ha vist tant, perquè justament la gràcia de la guerra submarina és el sigil, és això que dèiem, la capacitat del minat ofensiu. Vam veure durant mesos com el blat ucraïnès es quedava tancat perquè senzillament no es podien netejar les aproximacions als ports. I ara que mencioneu Turquia en bona mesura ha estat un dels responsables un dels grans que es pogués obrir aquest pas per sortir del blat ucraïnès. I no només per una qüestió de bona voluntat diplomàtica, sinó perquè, entre altres coses, la marina turca actualment és la marina més poderosa del Mar Negre. Però a banda d'això, el tema del que comptaven els míssils de creuer, com en tantes altres coses, doncs una cosa és el stock que tinguis i l'altra és la capacitat de producció. S'han llançat atacs tan massius que, clar, reemplaçar-los és complicat. I ja no estem veient els atacs que veiem, per exemple, a l'hivern de l'any passat o a l'estiu de l'any passat. Alhora, l'aspecte dels drons, els drons navals. Ja abans d'això has comentat l'enfonsament del creuer Mas Mosba, però encara que fos la nau insígnia de l'Art Negre, significativament no perdia gaire en l'equació més enllà de l'impacte a l'orgull que t'enfonsin vaixell insígnia. Un punt important va ser també, per part dels ucraïnesos, la recaptura de l'illa de la Serp, un dels punts de pas importants si vols començar a donar més profunditat a la teva defensa costanera. I el que va ser, i ara decisiu, va ser l'atac amb drons a Sebastopol tot just fa un any. Encara que els danys no fossin danys excessius, el que estava passant és que hi havia hagut un canvi de tornes i els ucraïnesos estaven conduint accions ofensives ja dins de la pròpia infraestructura portuària russa. I això s'ha anat repetint. I a banda amb l'arribada de posterior metany els míssils de creuer, els Scalp i els Storm Shadows, hem arribat a veure com s'inutilitzaven vaixells dins del propi port, incloent-hi un dic-sec, que aquest és un dels punts principals del conflicte que es perdent de vista. El port de Sebastopol, a banda de la dimensió mítica dins de l'imaginari rus, també és el lloc que acull les principals drassanes de la flota russa del Mar Negre. I això no es creia d'un dia per l'altre. Doncs amb això hem vist com part de les unitats de superfície russes s'han reposicionat més cap a l'est al port de Novorossisk, que sí, pot acollir naus, però no té les capacitats necessàries comparables a les que tindria el de Sebastopol. I fins i tot en aquest port hem vist atacs. També, a banda dels drons de superfície, Ucraïna està desenvolupant drons submarins amb abast de centenars de quilòmetres. I que aquests, justament perquè van sota l'aigua, són especialment sigilosos. I si ets sigilós, doncs
no, si no et poden detectar, no et cal córrer. N'hi ha prou amb arribar a l'objectiu i a partir d'aquí fer la feina. Avís per navegants. Aquest dron submarí, aquests drons submarins també poden servir contra el pont de Crimea. Dit això, aixequem el focus i el que és el capacitat de projecció de força global de la Marina Russa. Hem d'entendre com històricament, ja des de l'època de l'Ina Imperial Russa, com s'ha concebut la Marina. I aquí em refereixo des del període de Pere el Gran a principis del segle XVIII. La Marina sempre ha estat un complement de l'exèrcit, de les forces terrestres, per acompanyar-lo en els seus avanços. No és una marina pensada, amb una excepció, per contestar les aigües oceàniques. No seria una marina com la britànica o la francesa, val? En menor mesura. L'únic moment en què Rússia, en aquest cas la Unió Soviètica, va mirar de canviar això va ser durant la Guerra Freda, però justament per contestar l'Atlàntic a l'OTAN per tal de, en cas de conflicte, tallar l'abastiment de forces des dels Estats Units cap al continent europeu. Però més enllà d'això, la concepció russa del que és la flota és com un instrument de suport a l'avanç de les forces terrestres. De fet, això que el meu rus és pèssim, això la Bèlgica em corregeixi, però els russos dels desembarcaments en diuen descents, que són descensos. No vol dir altra cosa que baixar per la costa abans de flanquejar l'adversari i col·locar allà les seves tropes. Això ja et diu molt de la seva concepció del que és la projecció de força. No ho tenen pensat com una força de projecció global, encara que en algun pic de la Guerra Freda ho fossin. Per tant, el tema de la funcionalitat de la Marina Russa s'ha vist minvada? Sí, és cert. Però no oblidem que ha tingut un paper molt notable. I ara es troba això en una situació que està contestada justament per això, d'una banda, que han anat baixant els estocs de munició de míssils de llarg abast, les seves pròpies instal·lacions estan sent atacades per aire i per mar, i aquí, en aquest aspecte, un element curiós en què no l'OTAN, però sobretot els Estats Units i el Regne Unit han tingut més experiència i podien contrarrestar aquesta amenaça, és que en la anomenada guerra global contra el terrorisme, les forces navals occidentals es van adaptar a no lluitar contra iguals, sinó contra eixams de llanxes suïcides. Pensem, per exemple, a l'atac a l'USS Cole el 1998 al Iemen o a les constants amenaces al Golf Pèrsic. I la majoria de marines occidentals, però sobretot l'americana i la britànica, han desenvolupat o han instal·lat els seus vaixells armes de petit calibre i molta cadència de tir, que igual com et servirien per agafar i liquidar un eixam de drons suïcides iranians, per exemple, o UTIs, també et serveixen en cas que et vinguis un dron. Això és on que ha fallat la marina russa. Era una marina pensada com una mena de mategegants. És a dir, molta potència de foc ofensiva per quan et vingui la marina contrària, principalment disparar contra els portaavions i grans unitats de superfície, però no havien previst l'atac de petites unitats, en aquest cas drons suïcides no tripulats, però seria el mateix efectes pràctics que si llencen una llanxa suïcida del Pèrsic. I aquí és un punt que poden reconduir-lo, però de moment al marge hi ha l'upper hand, que dirien, ja el tenen els ucraïnesos. No està decidit, però sí que ja no tenen l'avantatge del principi de la guerra. Molt bé, alguna reacció? Jo poca cosa a fer, sí, el Pol, que és expert en temes navals. Temes navals, eh? No m'ho puc afegir. Però jo destacaré una cosa, és que si com de la mateixa manera que han fet en altres aspectes, sobretot en la resposta inicial a la invasió al febrer del 2022, com Ucraïna ha respost a aquesta resposta a la presència de la flota russa al Mar Negre amb una posició que és, en termes operacionals, asimètrica. És a dir, ells no disposen d'una flota ni de capacitats navals, o no disposaven fins en el moment de començar la guerra, amb el qual poder disputar aquesta superioritat russa. I ho han fet amb una altra
recorrent a altres mètodes, no? És a drons, a drons navals, que per primera vegada els hem vist a més direcció, a drons submarins i a l'utilització de misses de misses de creuer contra les bases russes, no? Llavors, bé, crida l'atenció, això el Pol és que és expert en corregirà, però porta una mica aquelles antigues teories, o antigues, eh? Sembla que parli del Pristofé, però és de l'any 2000, quan es parlava de les estratègies de denegació d'àrea, que sembla que hagin passat per un, com parlava abans, no? De com estem veient una evolució i no cap revolució en els mitjans, no? I com el que s'ha fet és un refinament doctrinal, em dona aquesta sensació com perquè aquesta denegació d'àrea hagi passat a tenir un caràcter més ofensiu que defensiu. Hi ha uns mitjans que essencialment són asimètrics, i a mi això em sembla el més interessant, no? Com han anat a atacar les drassanes i com han anat a buscar les plataformes de llançament dels míssils de creuer, dels calibres russos, que són els que estaven amb els quals estan bombardejant les seves instal·lacions i les seves ciutats, no? I és el que em sembla més interessant, no, de l'estratègia naval ucraïnès al Mar Negre. Molt bé, a veure, alguna reacció? Sí, a mi el Pol abans ha mencionat un dels diversos atacs que ja han patit les instal·lacions de la flota al Mar Negre a Sebastopol els darrers mesos. Una que a mi em va cridar molt l'atenció i que em va semblar bastant espectacular va ser la que es va fer, la que es va produir, ara no recordo si era finals de setembre, no, pot ser que fos principis d'octubre, davant, o sigui, contra amb dos míssils. Corregeix-me, Pol, o Edu, si vaig errat, no sé si és Storm Shadow, contra la seu de l'almirallat de la flota russa del Mar Crec que Negre. Va ser un dels primers usos Shadow, del que li van donar, just quan van arribar, va, si no recordo malament. Que van aconseguir matar part de la cúpula de l'almirallat i bueno, a part de molts altres oficials i clar, també és important tenir en compte també la significació i la simbologia històrica que té aquell edifici, que té la ciutat de Sebastopol pel seu propi relat imperial i la importància que té la pròpia flota russa al Mar Negre en relació a Sebastopol, no? Sebastopol, ciutat heroica tant a la Guerra de Crimea com a la Segona Guerra Mundial, la Gran Guerra Patriòtica, pels russos i fins fa no tant per molts altres pobles exsoviètics, com qui diu, havent passat dos setges absolutament heroics, i que el 2014 un dels motius pels quals Rússia va portar a terme l'annexió a Crimea va ser, entre altres qüestions, a part per la importància de la península de Crimea dintre del que és el Mar Negre, per preservar Sebastopol i evitar per tots els mitjans que Sebastopol pogués ser utilitzada en el pitjor dels malsons per part de forces navals de països de l'OTAN, sense anar més lluny, dels Estats Units, no? Llavors, aquests atacs que s'estan produint per part de forces ucraïneses contra la ciutat de Sebastopol i altres objectius militars a Crimea, clar, això té un punt d'humiliació històrica per una Rússia que segueix veient a si mateixa com un neoimperi, com una hereva, i especialment pel que fa a la visió, la ideologia nacionalista no imperial de Vladimir Putin, com una hereva, una continuació legítima, més que la Unió Soviètica, de l'imperi rus, que una nació, que un poble al qual li neguen l'existència, com és Ucraïna, per ells no gens menys, ni més ni menys que la petita Rússia, mala Rússia, estigui portant a terme de forma exitosa aquests atacs, és una humiliació històrica en tota regla. I aquest, justament, amb altres, a part d'una victòria estratègica o des del punt de vista estratègic, un factor fonamental o un encert per part d'Ucraïna. Però bueno, aquests esdeveniments i d'altres relacionats amb els fracassos parcials de les forces russes a Ucraïna, i en aquest cas a Crimea, estan fent que la premsa russa cada cop parli menys de la guerra a Ucraïna. I bueno, això és una qüestió important a tenir en compte també pel que fa al control de l'opinió pública, no? No en aquest cas.
I relacionat una mica amb el que comentava al principi de la guerra de l'Estat, no? Més que la guerra del poble rus, és sobretot la guerra de l'Estat, especialment, tot i que sí que, evidentment, intenten mantenir uns nivells d'adhesió, com no pot ser una altra manera, elevats, però sobretot, en aquest cas, a base de no informació. No? Llavors, també, Pol, esmentaves com estan movent part de les capacitats de la flota russa del Mar Negre a Novorossiysk. Fa justament una setmana, al port de Novorossiysk, però clar, justament, no és comparable, no? En relació a la potencialitat o d'acollir eventualment una part significativa de les forces navals russes. Justament fa, precisament, unes setmanes es va anunciar, veurem si s'implementa o no, si es porta a terme, la intenció de les autoritats russes de construir una base naval a Abkhàzia. És un tema interessant. Jo crec que, bueno, haurem d'estar al cas si això s'acaba implementant o no. I en el cas de que s'acabi implementant, veure bueno, de quina capacitat per allotjar a forces navals disposa i si realment s'està pensant en un substitutiu, almenys temporal, per Sebastopol, davant de l'exposició que suposa, per una qüestió dels abast dels míssils dels quals disposa la Ucraïna, per intentar, doncs, això, o pensant potser en una guerra, justament, que pugui durar uns quants anys, doncs pensant en un substitut almenys parcial per els recursos, les capacitats que hi ha, o les instal·lacions de Sebastopol, en aquest cas. Molt bé. O total. Sí, aspecte, només per tancar-ho, és que en aquest aspecte, enllaçant amb això, clar, amb una guerra que s'està llargant d'aquesta manera i tenim present que els vaixells russos que hi ha ara al Mar Negre no poden sortir, però no en poden entrar altres que no tinguin base allà, clar, l'aspecte del manteniment es veu encara més rellevant. No es tracta només de tenir capacitat per acollir els vaixells, sinó també de disposar de la infraestructura per mantenir-los. Perquè fins i tot, encara que no siguin danyats en combat, el desgast mecànic hi fa. I és així, haurem de trobar alguna mena de substitutiu, si no, senzillament per una pura qüestió de desgast, deixaran de ser operatius. I a partir d'aquí, si deixen de ser-ho, òbviament els buits els acaben omplint algú altre. I diguem que els ucraïnesos estan sent bastant proactius en aquest punt. A partir d'aquí, veurem. Molt bé. Es podria donar el cas de que els ucraïnesos fossin els que controlessin el mar d'Azov, no? Llavors, tot aquest manteniment d'aquesta línia que té Rússia és molt difícil. O sigui, si el pont cau, em sembla que els ucraïnesos tenen capacitat de tallar la connexió terrestre, també, la qual voldria dir una situació dramàtica pels russos, no? No, això passaria si és, d'una banda, dos aspectes. Primer, que avancessin suficientment, i per ara sembla que no, en el front de Zaporíjia, com perquè arribés i amb una potència de foc constant per poder tallar qualsevol pas pel corredor terrestre, i en aquest aspecte aquí és un Tokmak i que ja està dins de l'abast, i Melitopol són els punts clau, i de l'altre, sí, volant el pont seria el punt clau. Però vaja, de moment estem com estem. Que les capacitats, en el cas de volar el pont, sembla que les tindran, sí. Que el que s'acabi esdevenint ja ho veurem. Molt bé. Doncs canviem de terç. I, Eduard, Hamas ha sorprès a l'estat d'Israel i diria que l'opinió pública mundial. Quin tipus de novetat s'ha produït perquè això fos així? I si és un terme armamentístic, de quin tipus d'aliat ha pogut tenir Hamas per obtenir-lo? Bé, de nou, diria que no hi ha hagut, no hem vist una revolució tampoc. És a dir, el que hem vist és que s'ha confirmat per una banda quelcom que els israelians fa anys que han assumit, diguéssim, des del punt de vista de la seva doctrina, és que ells s'enfronten, des del final de les guerres àrab-israelis, s'estan enfrontant a organitzacions no estatals amb les quals no es pot negociar.
o pots negociar puntualment una treva o un intercanvi de presoners, però són organitzacions que no són un estat, amb la qual tu no pots arribar a una mena d'entente com pots acabar arribant amb un enemic tradicional com ha estat Síria o com ha estat Jordània o el mateix Egipte, no? Què ha passat? Ha passat que tots els sectors s'adapten. Una de les... I el que ha passat és que hem vist un procés d'adaptació i de planificació de Hamas que ha respost a una característica clau de l'exèrcit israelià des dels anys 70, que és una excessiva confiança en la tecnologia per solventar problemes. No? L'exèrcit israelià té una... tradicionalment s'ha recolzat molt en els avenços tecnològics, i això fa que el seu exèrcit sigui també punter. O sigui, no és una qüestió que sigui negativa o positiva, té els seus costats més positius i els costats més negatius. En els positius els converteix en l'exèrcit dels més capacitats del món. La vessant negativa és que aquesta confiança extra amb els sistemes, diguéssim, sobretot en el cas que ens ocupa ara, el cas de la tanca de Gaza, que estava bàsicament sensoritzada i monitoritzada amb sistemes així remots, fa que, bueno, que et refis i el teu rival, el teu enemic o el teu antagonista el que ha fet és adaptar-se. Llavors, aquí el que crec que vam veure va ser, vam assistir a un èxit de planificació per part de Hamas i dels seus patrocinadors. És a dir, és obvi que Hamas no disposava ni de les capacitats, sobretot aïllada geogràficament, com està la franja de Gaza, no disposava ni de les capacitats ni els recursos per si sola, per si mateixa. És a dir, aquí els seus patrocinadors, especialment l'Iran, han tingut molt a veure, han tingut molt a veure també amb la planificació. L'Iran també és un país que està recorrent molt a mètodes asimètrics en aquesta competició que estàvem comentant ara abans, no? A l'Àsia Central. I Hamas va aconseguir la sorpresa operacional, però una sorpresa operacional que inclús va superar les seves expectatives més àmplies. És a dir, des d'un punt de vista... per desgràcia dels assistents, el festival no va acabar ser atacat i es va produir una massacre on Hamas va matar, crec que a més de 300 persones, doncs hauria d'haver acabat el dia abans. I per una sèrie de circumstàncies, doncs, aquell festival estava anant bé i els organitzadors el van decidir allargar un dia més. Vull dir que hi ha circumstàncies fortuïtes que amplifiquen i augmenten l'impacte d'aquests atacs, no? I en el cas d'una organització com Hamas, que és un híbrid entre actor no estatal i organització terrorista i tal, doncs pels seus objectius, doncs, li va anar tot de cara. Molt probablement sembla que va anar a aprofitar la seva xarxa de túnels, que a través d'ella van fiar totes les seves comunicacions durant la planificació a comunicacions que es van transmetre per cable, evitant així la sensorització i les intercepcions electròniques israelianes, i que en aquest sentit així van, i un excés de confiança també per part d'Israel, o de les seves forces de defensa, millor dit, en un moment també en què el país estava en una situació molt complicada. O sigui, el país estava en una situació política interna molt, molt convulsa, degut a la reforma judicial, i no dubto que els planificadors ho van tenir en compte a l'hora de pensar que era quin era el millor moment per llançar l'atac. No? Hi havia manifestacions molt fortes al carrer en contra del govern, hi havia inclús dins de les forces de defensa d'Israel, doncs, hi havia grups de reservistes que estava dient que si la reforma judicial tirava endavant, doncs ells no assistien als seus períodes de servei. El país estava en un moment molt, molt, molt madur i va rebre un atac en el pitjor moment. I és dramàtic, però des del punt de vista de Hamas va ser un èxit total, insisteixo. Jo crec que van... per les coses que han anat transcendint, sembla que es van superar les expectatives prèvies, no? El que estem assistint ara, per contra, em sembla que és una mica els límits d'aquest sistema híbrid quan s'enfronta frontalment a un rival
cal optar mètodes convencionals, no? I, que estem, i per desgràcia és el que estem vivint a la franja de Gaza, que la resposta israeliana no està sent asimètrica, està sent la proporcional o la que donaria a un rival convencional amb l'objectiu molt declarat de restituir el nivell de dissuasió prèvia a l'agressió. Això és, doctrinalment és un mantra a l'exèrcit israelià. I això explica la violència exagerada, el enorme volum de foc que ha implicat la resposta israeliana a l'atac. Molt bé. Alguna reacció? Sí, un incís en això. Abans quan el tema del desviament de l'atenció d'Ucraïna cap al de Gaza, però amb això s'ha d'apuntar un matís. És a dir, no són els mateixos tipus de sistemes d'armes que requereix Israel els que requereix Ucraïna. És a dir, en el cas ucraïnès, necessiten de tot. Sí, munició d'artilleria, però en general, de tot. En el cas israelià, hem vist molt èmfasi en els sistemes de defensa antiaèria. No només per la capacitat missilística de Hamas, sinó també, no oblidem, el tractor Hezbollah, que evidentment, això l'Edu ha comentat molt per internet, Hezbollah ha deixat tirats els Gaza, bueno, el seu aliat de la franja de Gaza. Però, sí, en aquest cas, el cas israelià el que necessiten, sobretot, és munició per la defensa antiaèria. També hem vist atacs amb drons i míssils de creuer per part dels Houthis. Que aquí, abans hem parlat del cinisme, però hem vist els saudites parlant, condemnant l'acció israeliana, però, per exemple, la pròpia Aràbia Saudita ha abatut drons Houthis encaminats cap a Israel. Vull dir, compte, que l'Orient Mitjà és políticament a vegades un lloc en què tothom s'envellica amb tothom i és més complex del que a vegades pot semblar. I bé, purament aquesta puntualització aquesta. Molt bé. Abel? Sí, molt d'acord amb el que just ara comentava el Pol sobre el cinisme o en relació a aquesta lògica de no hi ha enemics totals ni amics complets, simplement hi ha, evidentment, com sempre hi ha interessos, però hi ha elements d'afinitat i elements de desacord o d'enemistat gairebé en tots els casos, no? I el cas de l'Orient Mitjà és un exemple absolutament paradigmàtic. I s'està veient, no? Inclús des d'una vista diplomàtic, a la posició de l'Aràbia Saudita poques hores després de l'inici, crec que va ser, no recordo exactament, el 7, 8 d'octubre, 9 d'octubre, però vaja, poques hores, pocs dies després de l'inici, primer de les accions de Hamas i després de l'inici de les respostes de les contramesures israelianes, primer amb la seva fase amb l'ofensiva aèria, l'Aràbia Saudita ja va declarar que es retirava de les negociacions per aplicar, en el seu cas també, els acords de Brahms, no? Pel reconeixement de l'estat d'Israel i pel restabliment de relacions diplomàtiques entre Israel i Aràbia Saudita. Justament, fa pocs dies, fonts diplomàtiques saudites van deixar entendre, va circular la idea de que estaven disposats a reprendre les negociacions per acabar reconeixent l'estat d'Israel i per acabar establint relacions diplomàtiques, no? amb Israel. Clar, això ho lligo una mica amb el que comentava l'Edu de la qüestió del restabliment de la capacitat de dissuasió. És fonamental també copsar des d'una perspectiva històrica fins a quin punt els fets del 7 i el 8 d'octubre suposen una humiliació per Israel i una humiliació per les forces de defensa israelianes, no? I justament la lògica des d'un punt de vista del dret internacional humanitari, ni molt menys justificada, però vaja, aquí hi ha una lògica estratègica, operativa i de restabliment de justament aquesta capacitat de dissuasió davant d'uns fets que a nivell d'imatge, a nivell de projecció regional, doncs la van fer trontollar, no? I això, evidentment, doncs és un factor molt important a tenir en compte pel que fa als càlculs, no només militars, sinó també polítics i diplomàtics per tots els actors de la regió, no? Llavors s'ha d'entendre també, amb aquesta dimensió, la naturalesa o les motivacions geopolítiques de les accions que estan portant a terme
les forces israelianes i la forma com les estan portant a terme, no? Independentment, insisteixo, que podem produir crims de guerra, incorporar els crims contra la humanitat, que això també és un tema important, com no pot ser d'una altra manera, i aquí també el rol que ha jugat la Unió Europea o segons quins països europeus, com és el cas d'Alemanya, especialment, o els mateixos Estats Units, fins a quin punt aquest tancament de files gairebé incondicional amb Israel i amb les accions que està portant a terme i amb la forma com l'està portant a terme pot suposar un risc reputacional per aquests països occidentals de cara sobretot a països del sud global i quan pot això tenir una afectació pel que fa justament al litigi ucraïnès d'aquí, bueno, quan hi hagi unes negociacions o per resoldre. Sí, jo hi afegiria, crec, un detall que és clau. O sigui, hi ha un aspecte que és clau i és el que estava explicant ara l'Abel i per incidir una mica. És el rerefons geopolític de la crisi de Gaza. És a dir, per una banda, es pot deduir del volum i de la resposta militar israeliana a la crisi. L'extrema violència amb la que Israel reacciona als atacs és insisteixo, està doctrinalment negre sobre blanc. És a dir, existeix una doctrina, ells en diuen segar la gespa, i a partir d'aquest, doncs, això és la doctrina que van adoptar envers organitzacions com Hamas, la Jihad Islàmica o Hezbollah, no? És a dir, que els ha portat a l'extrem de realitzar execucions extrajudicials. És a dir, quan ells parlen que han liquidat a un objectiu de gran valor digue-li X, és que el seu servei secret ha identificat un individu d'una d'aquestes organitzacions i els tios l'eliminen. Això és una execució extrajudicial, no? Però aquí entra en també per entendre una mica, o sigui, o per intentar copsar la posició israeliana, és que també hem d'entendre la mentalitat d'aquesta societat, que és una societat que viu en un estat de setge permanent. Això d'això s'ha anat al complex de la Masada, no? Aquest punt de, hòstia, som una societat que estem acusats i tradicionalment des de l'any 48 hem estat envoltats d'hostilitat, no? Bueno, hi ha hagut una sèrie de guerres i ara ens estem enfrontant a una amenaça que és terrorista i això no ha afluixat, no? En aquest sentit, els problemes com un atac com el 7 d'octubre incideix, i aquí ve el que deia, el que apuntava l'Abel, no? Aquest sentiment de que haig de restaurar la meva capacitat de dissuasió, no? Però això està, i aquí les posicions més matisades cada cop, com les que poden prendre l'Aràbia Saudita, aquí, clar, tenen a veure també amb aquest transfons geopolític, que és que, clar, si l'objectiu probablement de l'Iran és que Aràbia Saudita trenqui els seus acords amb Israel, però, o sigui, l'enfrontament tradicional en aquesta àrea és el d'Aràbia Saudita amb l'Iran. Llavors, per què comencen a matisar-se les posicions? I abans, on em retirava dels acords d'Abraham, doncs ara ja m'ho penso, i acabo, doncs això, acabo utilitzant els meus recursos militars per evitar que caiguin míssils hutis sobre ciutats israelianes, no? És possiblement l'entorn geopolític més complex que hi ha en tot el planeta, el de l'hora i mitja ara mateix. Molt bé, doncs parlant de geopolítica, Abel, última pregunta. Com més esperable, el conflicte entre Hamas i Israel ha despertat un autèntic vesper en l'opinió pública internacional, amb opinions i preses de bàndol molt exagerades, potser més a vegades que el propi Orient Mitjà. I si ho comparem amb el conflicte entre Armènia i Azerbaidjan, la propaganda s'ha disparat en tots sentits. Quin és el context geopolític en el que això passa i quin és l'objectiu d'aquest atac? Perquè més que la propaganda pròpia dintre de Hamas, la reacció esperable probablement els deixa en una posició
pitjor. Hi ha algun objectiu de valor, això, per ells, o han estat servint a interessos dels altres? A qui pot beneficiar tot el que ha passat? Bé, justament és el que estàvem comentant ara mateix, no? Aquí hi ha un element de desesperació per part de Hamas. És desesperació. Hi ha una part de desesperació en tant que s'estava solidificant un nou ordre regional que era completament contrari no només als interessos dels palestins, sinó també i especialment de Hamas, no? Perquè els acords d'Abrams també incloien una clàusula, bueno, d'alguna manera l'Autoritat Nacional Palestina i Fatah, i jugaven un rol des del punt de vista bueno, d'una certa major institucionalització, per molt que, paradoxalment, aquesta es produís en uns territoris cada cop més limitats, no? pel creixement i per l'expansió dels assentaments de Cisjordània. Però vaja, en tot cas, Hamas no tenia cap tipus d'interès, al contrari, que un nombre cada cop més elevat del que havien estat els rivals tradicionals, a part de l'Iran, a la regió d'Israel, a l'Orient Mitjà, doncs acordessin passar pàgina i, d'alguna manera, passar un paradigma d'internacionalització del conflicte palestino-israelià, en el sentit de passar a reconèixer, com ho havien fet els Emirats, com ho va fer el Marroc i ho van fer el Bahrein, per exemple, durant els darrers 3 anys, en base als acords d'Abrams, doncs passar a reconèixer Israel i una mica passar a reconèixer o acceptar o validar l'estat de les coses, l'afer de les coses actual, no? Llavors, el risc aquí principal per Hamas era que la principal potència regional, juntament amb l'Iran i, evidentment, amb la pròpia Israel, doncs, fes exactament el mateix. I estàvem en una situació en què les negociacions sembla que estaven bastant avançades, és a dir, que en qüestió de setmanes o de pocs mesos es podria haver produït aquesta signatura històrica de la normalització de relacions i del reconeixement mutu entre els saudites i els israelians, no? Clar, això tenia un risc per Hamas i, evidentment, per la pròpia Iran, no? I és en aquest context en el que es produeix aquesta operació que, com bé apuntava l'Edu, és molt probable que tingués més èxit del previst, però al final era un crit, era a la desesperada, generant una situació un greu des del punt de vista de la seguretat d'Israel i tornant a portar aquest conflicte a les portades dels mitjans d'arreu del món, no? I tornant a pujar-lo una mica cap amunt de tot el que són les carpetes de les prioritats dels ministeris d'exteriors i, evidentment, doncs, també, com no pot ser una altra manera, dels governs en conjunt, no només dels governs dels països regionals, sinó també dels països, sobretot, occidentals o països com Rússia o com la Xina, no? Evidentment, se'n van sortir, des del punt de vista de focalitzar l'atenció global, se'n van sortir amb escreix, vull dir, i de fet, amb una conseqüència negativa pel que fa, com deia abans, als interessos d'Ucraïna en aquesta qüestió, i a partir d'aquí, clar, hi ha una sèrie de factors, com és l'hipotètic rol que podria haver jugat Hezbollah o una implicació més o menys directa de l'Iran o inclús una activació potencial d'alguns dels seus proxis regionals a Síria i a l'Iraq, més enllà dels Houthis. Bueno, s'havia especulat també durant les primeres setmanes que això podia portar, i de fet era un dels escenaris, a una regionalització del conflicte, no? Per tant, d'una guerra regional, no? En la que s'alibrissin diferents fronts a Israel i se la posés en problemes seriosos. Això al final no s'ha produït. També aquí la capacitat de dissuasió que han jugat els Estats Units ampliant la seva presència a la zona, sobretot des del punt de vista de forces navals, doncs segurament, pel que fa als incentius, especialment de l'Iran i dels proxis com Hezbollah, ha jugat un paper important. Però vaja, l'escenari vindria a ser una mica aquest, no? Sembla que, com comentava abans l'Edu, doncs les forces israelianes se n'estan sortint també des de, o sigui, a nivell d'ocupació, sobretot territorial, de Gaza i reducció de les capacitats de Hamas,
S'haurà de veure això, com evoluciona les properes setmanes, però d'entrada no han hagut de pagar, pel que sembla, les forces iranianes, aquí corregiu-me, Pol, i si m'equivoco, no han hagut de pagar un cost molt elevat pel que fa a baixes militars, que també s'havia especulat al principi que pel fet de ser guerra urbana i pel fet de comptar amb aquests 500 quilòmetres de túnels, això podia, bàsicament, esdevenir una ratonera per les forces terrestres israelianes. Sembla que això no s'ha produït i estan tenint bastanta facilitat pel que fa a l'ocupació de, almenys, la part nord del territori de Gaza. No obstant, tot i la victòria tàctica i sorprenent, no sembla que s'hagi produït cap d'aquestes reaccions al seu voltant i, per tant, poden haver endarrerit aquests acords amb l'Aràbia Saudita, però no descarrilar-los completament o en el final. Llavors, aquesta intransigència de Hamas no els pot portar a una situació una mica com dels tigres tamils, no? Que acaben, que no cedeixen ni volen reconèixer mai la situació i fins que acabin bueno, en una posició molt pitjor en la que havien començat. Clar, aquí també és... aquesta és una qüestió important. Vull dir, quina és la definició de victòria? Quin és el concepte de victòria pels israelians? Fa pocs dies el ministre d'Exteriors Jordà va dir una cosa molt interessant, que és que Hamas és una idea. Hamas, més que una organització, és una idea. És a dir, bueno, i en el sentit, sobretot, de dir, mentre hi hagi conflicte a la regió, mentre el conflicte no estigui resolt, hi haurà Hamas. És a dir, hi haurà algú que s'aixequi per portar l'estandard de Hamas. I això té molt a veure també amb els límits de la teoria o de l'estratègia, sobretot, de securitització del conflicte com a única via i exclusiva per resoldre'l. Supeditant la part política, la part de la resolució política, a la qüestió de la seguretat en base, sobretot, als interessos de la part forta aquí, que és Israel, no? Bé, això també, més enllà de l'operació terrestre per acabar ocupant, ja sigui no només la part nord o la totalitat de la franja de Gaza, i tenint en compte que una part important, almenys durant un temps, de la població de Gaza, doncs, bueno, ja ha començat un cert èxode, i això és una de les preocupacions no només per Jordània, sinó també per l'Egipte, fonamentalment. Però, clar, s'haurà de veure les cèl·lules o la xarxa, de sobretot la part militar de Hamas, com sobreviu, com s'adapta i com s'estructura a partir d'ara, en el benentès, insisteixo, que malauradament estem molt lluny d'un escenari de resolució política del conflicte i, per tant, Hamas hem d'entendre que, d'alguna manera o altra, pues, seguirà existint. Sí, jo incidiria que la solució política és la lluny a la situació geopolítica. És a dir, és com el joc d'unir punts, no? Rússia ha arribat va arribar abans d'aquest atac a un entente amb l'Iran, no? L'Iran s'ha convertit en un proveïdor d'ajuda militar a Rússia en el seu conflicte a Ucraïna, sobretot a través de la venda de drons i que s'especulava també que podien vendre o podien transferir a Rússia míssils de mig i de llarg abast. Que és una aliança que ve d'abans. Són dos socis que han col·laborat durant la Guerra Civil Síria per mantenir a l'Assad, no? En aquell cas, Iran va implicar el seu gran asset, que és Hezbollah, no? En aquests acords s'està especulant, és a dir, hi ha una transferència també d'armament de Rússia cap a l'Iran i podem assumir que també assessoria o suport en el seu programa nuclear, no? Aquest eix fa que la capacitat, o sigui, que té ara la situació geopolítica per estabilitzar Orient Mitjà sigui molt més elevada, no? En aquest context és on jo ubico una mica la reacció tan fulminant dels Estats Units
aportant la seva capacitat dissuasiva i evitant que hi hagués una escalada a guerra regional, no? Quan semblaven els primers dies que es donaven les condicions perquè un escenari així es pogués arribar a donar a terme, no? L'arribada, sobretot, d'assets navals americans, que sobretot el que fan és posar a l'abast a Teheran significativament pel desplegament dels dos grups de portaavions que van arribar a la zona, és que bàsicament tot l'Iran està a l'abast dels míssils de capacitats, o sigui, o dels míssils americans, no? I per altra banda, la mobilització israeliana, que va ser fulminant, va ser tremendament ràpida i ha sigut massiva. És a dir, ni a la guerra del Yom Kippur Israel va mobilitzar tanta gent. Això és, em sembla molt significatiu. És a dir, aquest escenari estava sobre la taula, la possible escalada a un conflicte d'abast regional. Però després, bueno, Hamas és un asset que des del punt de vista, és un proxy des del punt de vista de l'Iran, parlo en termes de gran estratègia, és fins a ser punt prescindible, no tant així Hezbollah, que és un recurs molt més car, estratègicament molt més valuós, i hem vist que al final hi ha hagut aquí una matització de posicions de l'Iran, de la mateixa manera que, per l'altra banda, Aràbia Saudita també, no? Les seves també han sigut molt més matisades, no? I realment la gran tragèdia, des del punt de vista, és que això allunya la solució política del conflicte, no? que acaben sent els dos estats. Però aquesta crisi els ha allunyat, no sé, per un període de temps llarg, em temo. Molt bé. Alguna altra reacció? Sí, un incís també que un lector que ens estem deixant, bé, bueno, l'ha mencionat ara fa un moment, però n'hem parlat poc, és Egipte. Es parla molt del conflicte entre Israel i Gaza, però clar, també fa frontera amb Egipte. I alhora, una de les reaccions ràpides del president del Sisi va ser que va dir que no acceptaria refugiats de Gaza al Sinaí, però vinculant-ho a un tema de que no es produís una neteja ètnica. Home, diguem que aquí el tema de, permeteu-me posar en dubte les consideracions humanitàries egípcies, i aixequem una mica el focus i mirem que des del 2012 la campanya que va lliure a Egipte contra el jihadisme al Sinaí va ser una campanya bastant seriosa, que aquí, com en tantes altres coses, doncs els mitjans s'ometen pel que sigui, però això va passar. I va ser una campanya intensa. Recordem que els jihadistes locals del Sinaí van acabar jurant lleialtat a l'Estat Islàmic i van tenir capacitat fins i tot per enfonsar vaixells de la marina egípcia i també abatre un avió de passatger rus. De fet, perquè ens en fem una idea de com van arribar a ser els combats allà, va arribar un punt que les pròpies forces de seguretat de l'Estat egipci en alguns moments van arribar a demanar suport aeri a l'aviació israeliana dins del seu propi territori. És a dir, això va passar. Per tant, imaginem la situació de que obrissi la porta, posem pel cas, hi ha hagut una... del nord cap al sud hi ha hagut un moviment d'aproximadament que han estat 900.000, bueno, centenars de milers de palestins que s'han desplaçat internament. Posem pel cas que els acollissin. Clar, d'aquests centenars de milers és de suposar que alguns siguin part de l'entramat de Hamas. Per tant, a partir d'aquí és lògic entendre la posició egípcia, més que no pas de consideracions humanitàries, sinó de que prou problemes tenim a casa amb l'islamisme com per a sobre ficar-nos més. I dic, és un dels vectors sobre els quals sovint se'n parla poc, però està allà. I a banda d'això, a veure com quedarà el tema del Mar Roig, perquè hem vist ara fa uns pocs dies els Houthis segrestant un vaixell de mercaderies. En aquest aspecte, sí, per ells pot ser una victòria tàctica, però igual que els pirates somalis, en qüestió d'un parell d'anys, no ha deixat d'existir, però van ser delmats seriosament en un lloc tan transitat com és el Mar Roig, poca broma, justament pels interessos que hi ha, coses com les que estan fent els Houthis són la via més directa perquè es munti una coalició internacional i acabin escombrant-los.
perquè allà hi passa el comerç de tothom, absolutament tothom. I és això, que a vegades un triomf tàctic a nivell estratègic se't pot girar en contra. Veurem què passa, però cal anar-ho seguint tot. Molt bé. Alguna altra reacció? No? Doncs molt bé, hem acabat les preguntes del programa. Si algú vol treure algun altre tema, és benvingut a fer-ho. I si voleu, puc començar jo. L'exèrcit més important d'Europa, a part del rus i el turc, serà el polonès en el futur. I veig que riuen en Pol. I quin és el nivell i quina és la motivació? Suposo que és endevinable. I fins a quina magnitud es pot arribar? A veure, evidentment, Polònia ha subscrit programes d'adquisició de material militar que segurament se'n van més enllà de la seva capacitat econòmica per sostenir-los. Ara bé, això no deixa, més enllà de la lògica dels traumes històrics, també té una lògica estratègica, perquè si tu tens tota aquesta capacitat militar, encara que no la puguis sostenir, no deixes de ser un actiu dins del marc d'una aliança. A partir d'aquí, doncs clar, si dins dels membres europeus de l'OTAN, Polònia és el que està més ben capacitat per una guerra convencional, doncs diguem que aquí poden haver-hi uns quants intercanvis pel que fa a les pressions que pugui fer la Unió Europea en aspectes de separació de poders, sancions, etc. Vull dir, al final el tema del realisme acaba pesant i és això. Ara, que a la llarga ho puguin sostenir, i és un altre tema. És a dir, per dir-ho d'una altra manera, la potencialitat per sostenir un esforç d'aquesta manera, qui la tindria és Alemanya. Però per raons històriques, doncs això segurament no s'esdevindrà. Però posem pel cas que adoptessin aquesta actitud, Alemanya tindria una base industrial suficient com per sostenir-ho. Polònia no, però això pot intercanviar després a nivell de crèdit polític internacional. Podria ser una simbiosi entre Alemanya, que pagués, en certa manera, aquesta protecció, i Polònia, que la facilités, no? Per exemple, sí. Molt bé. Jo crec que, a vegades, hi ha un factor, i és que Polònia és la frontera, és el territori de frontera, no? amb els bàltics, amb un aliat de Rússia, com es diu, la Rússia, no? I la incertesa que desperta l'escenari ucraïnès, evidentment, pesa. Que no està gens clar com acabarà aquest conflicte, ni quan. Inclús dintre la pròpia Bielorússia? A mi em sembla difícil, eh? La sèrie que pintava abans, que era una de les possibilitats que comentàvem, no? L'extensió horitzontal del conflicte d'Ucraïna. Crec que va un moment en què era més plausible, sota el principi de la guerra, una implicació de Bielorússia activa. Tant la guerra, crec que no és una possibilitat més remota. Però torna a veure, jo crec que és el que comentava abans l'Abel, que és una qüestió en què estic completament d'acord. La Rússia de Putin no és tant un revival de la Unió Soviètica com una apel·lació a l'antic imperi rus, que és una cosa bastant, bastant, bastant diferent, no? Però el que fa és que sigui una potència incòmoda, revisionista, i bel·licista. Llavors, al marge de com acabi el conflicte d'Ucraïna en el futur, el rol de Polònia com a país de més pes, de més entitat, no? Que està fent directament frontera a l'est d'Europa, és innegable. És un país que té un pes específic crític. Llavors, en aquest sentit, és
la seva aposta per aquesta militarització és comprensible, no? Des del punt de vista de la pura sensació d'amenaça, no? Altra cosa és que aquest, ja no és el tema de l'adquisició d'armaments, és que aquests programes costen més diners mantenir-los que el manteniment i actualitzacions d'aquests sistemes costen més que el propi sistema, no? Llavors, en el futur veurem si Polònia està en condicions de pagar aquesta festa, o aquí entra un joc així de començar a pensar que, bueno, que algú, si s'ha de socialitzar, no?, aquesta despesa. Molt bé, doncs si hi ha alguna altra cosa, sí. Sí, res, per complementar el que comentaven el Pol i l'Edu, és un dels rols que està jugant Polònia a la guerra, en el context de la guerra ucraïna, en el context de l'agressió russa, és no només de ser un dels principals subministradors d'armament i de municions per càpita, com qui diu, en relació al seu PIB, sinó també ser com un taller de reparació macro de bona part de l'armament que s'ha proveït a Ucraïna, com per exemple els tancs Leopard. Doncs alguns dels principals tallers de reparació estan a Polònia. Aquest és un tema també que els ucraïnesos el que volen és, a la mesura possible, establir la màxima capacitat de reparació d'equipament danyat en el seu propi territori, no? Per una qüestió de temps, però també per una qüestió de generació d'oportunitats de feina, justament, i de major sobirania o de major independència també, o de menor dependència en relació a Polònia, que per molt que hi hagi molt bones relacions, històricament, ucraïnesos i polonesos també les han tingut de tots colors. I hi ha a vegades hi ha tibentors que apareixen, com darrers mesos amb la qüestió de les exportacions ucraïneses de productes agrícoles cap a la Unió Europea, o qüestions sobretot relacionades amb els fantasmes de la Segona Guerra Mundial o dels anys posteriors a la Primera Guerra Mundial i de les matances que va haver-hi d'uns contra els altres contra els uns, i a la Segona Guerra Mundial, sobretot, d'ucraïnesos contra polonesos. Però és veritat que la implicació que està tenint amb la defensa ucraïna és absolutament incondicional. Llavors, aquesta aposta per millorar les seves capacitats i fer un upgrade a nivell de defensa, jo crec que també és important posar-la en el context de l'upgrade geopolític que Polònia busca exercir com a líder subregional de l'Europa central i oriental, o almenys de bona part dels països, que justament, parlem especialment dels països bàltics, però també de Romania, parlem evidentment de la pròpia Polònia, i d'alguns dels altres del grup Visegrad, exceptuant Hongria, evidentment, vindrien a ser els països més contraris a la creació justament d'una Unió Europea geopolítica, o d'una Unió Europea de la defensa, no? O d'unes capacitats, o d'alguna manera els que més van a la contra. Varsovia és el líder d'aquest grup, que li fa a la contra sobretot a Macron, amb l'objectiu i amb els plans per millorar unes capacitats des del punt de vista de crear una pseudo-organització europea de la defensa, no? Quan? Perquè per ells, evidentment, el fonamental és l'OTAN, perquè l'OTAN implica tenir el paraigües de seguretat dels Estats Units, i especialment pel que fa a l'article 5, no? I sobretot en un hipotètic, ara molt improbable, però en un hipotètic atac extern per part de Rússia, doncs l'OTAN és garantia d'intervenció automàtica dels Estats Units per protegir aquests països. Llavors, bé, aquí Polònia realment juga un paper cada cop més important, fent pinça amb els americans i amb els britànics en contra d'alemanys, però sobretot de francesos, i aquesta aposta per incrementar les seves capacitats és part del PAC, no? D'alguna manera, els Estats Units, que ja fa uns quants anys, especialment en època de Trump, però ja des d'abans, també administracions demòcrates en època d'Obama i després en Biden, han insistit molt, no?, en que els països europeus de l'OTAN han d'incrementar les seves pròpies capacitats, doncs, en aquest sentit, o el percentatge del PIB per càpita que destinen en defensa, doncs aquí Polònia, juntament amb els bàltics, són dels alumnes més avantatjats de la classe. I això també, des d'una perspectiva històrica, és interessant posar-ho en el context d'aquest retorn als imperis, d'aquest cert retorn a nivell de relats i d'aspiracions i d'ambicions al segle XIX,
per part de Rússia, però també per part de Turquia, Polònia d'alguna manera està tornant als anys 20 amb aquesta idea del Mes d'Umoria, no? d'una continuïtat política, o si més no de forma almenys confederal, entre el Mar Bàltic i el Mar Negre, preconitzant al seu moment per Josep Pinsulski, aquesta pseudoaliança o alineació estratègica cada cop més propera que està produint entre Polònia i molts dels països d'aquesta part d'Europa, però també amb la pròpia Ucraïna, en tant que aquests països són els que estan disposats a anar més enllà fins a les últimes conseqüències pel que fa a la defensa d'Ucraïna, sobretot estem parlant, evidentment, de provisió de defensa, de provisió d'armament, de provisió de munició, doncs bé, aquí veiem com, dintre del que és el continent europeu, amb aquest lideratge de Polònia, amb aquest lideratge de Varsovia, s'està produint un cert, no trencament, evidentment, però sí una... Bueno, s'estan generant com dues Europes, evidentment molt condicionades per la qüestió ucranesa i pel futur d'aquest conflicte, i doncs, com deia, Varsovia està jugant un paper absolutament fonamental. Tenim una Europa de l'Intermarium de Piłsudski i per l'altra banda tenim una Europa de macronista, però té solvència, té credibilitat aquesta segona Europa, especialment liderada per una França que veiem que a l'Àfrica les coses no li van gaire bé. Està en decliu França militarment? Jo no diria tant. El que sí que és cert, sí que és, a veure, entesos que la part de l'Àfrica està perdent influència. Ara, el que ve més a lluny és que França sempre ha tingut aquesta mena de crisi d'identitat pel que fa a l'aspecte militar. És a dir, que som una potència colonial focalitzada a la contrainsurgència o som una força convencional. I aquestes dues ànimes han conviscut, però de fa temps. I ara ens trobem que bueno, el paper se li ha reduït en tots els àmbits. Hem vist com França està sent foragitada dels diversos països on tenia desplegaments, no tots, però si comparem, per exemple, quan va començar l'operació Barkhan el 2013 amb com estem ara, doncs és evident que els desplegaments francesos a l'Àfrica són molt menors, però tampoc té unes forces convencionals com les que tenien a l'època de la Guerra Freda. A partir d'aquí, doncs, com gestionar això? D'una banda, hi ha el tema sí, que plantejava el Macron de la integració europea en la defensa, però és que, clar, si mirem el propi text de la Constitució Europea, bueno, del Tractat de Lisboa, veiem que el paper que s'assigna a la defensa europea diu que, primer, aquest no anirà en menysteniment dels que els acords que ja estiguin contrets amb l'OTAN, i, segon, el perfil de les missions que hi ha són principalment missions d'estabilització, manteniment de la pau. No, és a dir, hi ha un repartiment de tasques. L'OTAN s'encarrega dels conflictes durs i la Unió Europea s'encarrega de les missions, no d'ajuda humanitària, però sí missions de baix risc. I això està allà al Tractat de Lisboa. Vull dir, clar, és lògic que quan els francesos intentin modificar això, a banda del que ja deia l'Abel dels països de l'Europa de l'Est, clar, des d'una perspectiva d'eficiència, diguem, bueno, és que ja tenim l'OTAN. I a banda, amb els textos establerts hi ha aquest repartiment de feines. Què esteu pretenent? Per tant, jo ho associaria més amb el tema francès a un discurs de consum intern que no una altra cosa. Bé, és significatiu que el cap d'estat major francès el 2022 no? va intentar resoldre aquesta incògnita tractant o afirmant que, bueno, que l'exèrcit francès havia d'orientar-se a conflictes d'alta intensitat, perquè davant de l'escala que està succeint llavors a Ucraïna van constatar que l'exèrcit francès podria durar uns dies
dir, les seves capacitats, em refereixo a al que tornava al que començava abans, quins estocs de municions tens, quants vehicles disposes o quants tancs quants tancs pots desplegar. No, si sí, els teus estocs de munició s'han de, en el cas francès, doncs, crec que el ritme que s'estaven consumint a Ucraïna s'esgotaven en 4 o 5 dies, doncs, tinc un problema estratègic gros, perquè tinc un exèrcit que no puc fer servir, no? Sobretot en determinades circumstàncies. França és... el que és significatiu és que bueno, França fins ara, fins que aquest rearmament polonès no es concreti, és el poder convencional més gran que hi ha dins el marc de la Unió Europea. Deixa de banda que, òbviament, que el Regne Unit ara no en forma part, no? Però és un exemple perfecte d'aquestes contradiccions que deia el Pol. És a dir, per una banda, com pot ser que, segons els tractats de Lisboa, el perfil d'algunes missions, és a dir, més d'estabilització, de manteniment de la pau, corresponguin a uns socis que després estan dins d'una altra organització que ha d'exercir, se suposa, el poder dur. Això en termes d'organització i equip i d'adquisicions, com ho fas amb el teu disseny de força, no? O tens unes forces més lleugeres, amb més capacitat de projecció per estabilitzar un país a l'Àfrica i fer missions de manteniment de la pau, o tens forces més pesants per fer front a una amenaça com, per exemple, la que pots suposar els exèrcits, no? Aquesta és la contradicció en la que viu França, però en la que em sembla que viuen molts altres països del nostre entorn, sobretot de la Unió Europea. Molt bé, doncs si no hi ha cap... Hi ha algun altre tema que es vulgui treure o podríem anar-ho deixant aquí? Hem fet una bona sessió. Doncs molt agraït, gentilhomes, per aquesta sessió. Ha sigut un plaer i estic segur que serà un delit pels nostres espectadors. I altre cop, moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga.